Més temes. Diumenge 26 de març, la Fundació Noelia ha organitzat la tercera cursa solidària a Camarles, una cursa amb tres circuits de 10, 5 quilòmetres i 600 metres per a poder fer-la caminant o corrents perquè grans i petits hi puguen participar. L'import íntegre de les inscripcions anirà destinat a la investigació de la distròfia muscular per dèficit de col·lagen 6. És una malaltia minoritària que afecta els músculs des del naixement i fa que la majoria d'afectats puguin caminar només fins als 10 anys, però abans d'esta pèrdua també apareix una insuficiència respiratòria. La distròfia muscular el que va fent és que vagis perdent a poc a poc la força i la respiració. Llavors, amb els anys, ha anat sent molt progressivament, anar perdent la força i anar perdent la respiració, i així va sent. Tu el que vas de fer és anar fent fisio per intentar pal·liar una mica els símptomes, però segueixen avançant. Veia amb els meus amics i veia que jo, per exemple, no podia córrer, o quan queia al terra em costava molt aixecar, tenia molta hiperlaxitud, no podia pujar escales com podien pujar els meus amics. I jo ja veia que tant jo com els meus pares, inclús els metges, veien que algo no estava anant bé. Fa 7 anys van diagnosticar el nostre fill, tenia 3 anys llavors, i va ser quan vam decidir, bueno, vam saber què era aquesta malaltia minoritària. No hi havia cap fundació, cap entitat que li donés suport. A nivell d'investigació no hi havia absolutament res. No se sabia inclús ni quants casos hi podia haver a Espanya, no hi havia cap registre. Els recursos van dirigits específicament a buscar fons per a la investigació. Des dels 7 anys que portem hem aconseguit 11 projectes d'investigació. I tres d'ells van dirigits a... O sigui, tots van dirigits a buscar la cura, però tres d'ells hem aconseguit tres aproximacions terapèutiques diferents. De 6 març fem la tercera cursa solidària a Camarles. Amb la pandèmia es va deixar de fer. És un dia... No és una cursa per anar a competir. Sí que animem a tothom, tots els runners que hi ha, que vinguin i que vinguin acompanyats de les famílies, perquè és un dia festiu. Es tracta de que la gent pugui córrer els 5 o 10 quilòmetres, però que també si els vol fer caminant els 5 els pugui fer.